L'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa qualifica d'absurda la polèmica que ha generat la presència de les obres del projecte sobre càrregues a la façana de l'Ajuntament d'Olot. El grup no comparteix la decisió de la Junta Electoral i davant la retirada de l'obra ha volgut evidenciar que ho considera un acte de censura. Clar, què podem fer nosaltres? Només dir i estem en desacord, manifestar-ho, i en aquest cas hem optat, en comptes de retirar tota la parafernàlia, hem decidit posar-hi una tela negra. Per tant, té un component luctuós i també té un component de que fa explícita la censura. No és una cosa neutra, d'això ja en som conscients. Però bueno, juguem aquest joc, doncs juguem-lo. Xavier Ruscalleda, membre del col·lectiu d'artistes, considera que la decisió de la Junta Electoral reafirma l'entitat en la funció social de l'art i no deixa de ser un estímul. És que continuarem igual. Vull dir, aquest és un projecte de llarg recorregut que durarà fins que hi hagi els presos a la presó. Per tant, quan serà? Doncs no ho sabem, però la idea de posar aquest element gràfic a la façana de l'Ajuntament, ara per ara no hi pensem renunciar. La iniciativa sobre càrregues consisteix en que diversos artistes interpretin l'obra La càrrega de Ramon Casas en relació al procés independentista. Totes les creacions es poden veure aquests dies al pati de l'Hospici d'Olot. L'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa preveu presentar una nova entrega de la sèrie el proper 1 de maig.